Manifest 8 de març. El pròxim dia 8 de març se celebra el Dia Internacional de les Dones. Per què el 8 de març? Aquesta data commemora totes aquelles dones que estan i han estat inferioritzades pel sistema patriarcal. Tot va començar en una fàbrica tèxtil de Nova York, on un grup de dones van fer una vaga el 8 de març de 1857 per les desigualtats laborals, salaris baixos, moltes hores de treball, i van organitzar una manifestació per la ciutat. Però la resposta de part de la policia va ser repressió. El 8 de març de 1908 es va tornar a produir una vaga de 40.000 costureres per reclamar la igualtat de drets. Va ocórrer una gran tragèdia, el qual va provocar un gran incendi en una fàbrica tèxtil i la mort de 120 dones. El 1911 es va començar a celebrar el Dia de la Dona Treballadora, però aquest no va ser assignat fins al 1975. Per tot això i més desigualtats, les dones ens reivindiquem. Hem dit fins aquí, i aquest inici del llarg camí que tenim per endavant no ens aturaran, fins que no hi hagi una igualtat real entre homes i dones a tot el món. Volem reivindicar els drets de les dones. Demanem que es compleixin les lleis aprovades, en concret la llei 17/2015, del 21 de juliol, d'igualtat entre homes i dones. Dones activistes, sindicalistes, ecologistes, dones amb diversitat funcional, migrants, dones transsexuals. Des de les nostres iaies i mares, centenars de dones han participat en aquesta lluita, tant en l'àmbit laboral com en la vida personal. Hem lluitat per aconseguir drets com el vot, l'accés a l'educació i els drets laborals i jurídics, el reconeixement d'una sexualitat igualitària. Denunciem qualsevol tipus de violència i discriminació sexista, així com agressió per motius d'orientació o identitat sexual. No volem més por pels carrers, volem drets fonamentals, cobrar el mateix sou, unes condicions dignes i mateixes oportunitats. No busquem la superioritat, sinó l'equitat entre els gèneres. No volem que les dones tinguin més poder sobre els homes, sinó que tinguin més poder de decisió sobre si mateixes. El feminisme no tracta per fer més fortes a les dones, ja ho són. Es tracta de que el món percebi aquesta força. El miedo ya me recorría mientras cruzaba los deditos tras la puerta. Tu carita de niño guapo se la ha ido comiendo el tiempo por tu vena. Y tu inseguridad machista se refleja cada día en mi lagrimita. Una vez más no, por favor, que estoy cansada y no puedo con el corazón. Una vez más no, mi amor, por favor, no grites que los niños duermen. Una vez más no, por favor, que estoy cansada y no puedo con el corazón. Una vez más no, mi amor, por favor, no grites que los niños duermen. Voy a volverme como el fuego, voy a quemar tu puño de acero. En èpoques de serenor comença a trontollar la terra. S'observa des de l'horitzó llàgrimes de guerra. Dones empoderades dirigides per la deessa Hera, dones que ja estan cansades de normes i fronteres. Comença l'era de la fera, totes empunyant violeta bandera, violeta però no violenta. Armades de violins, s'escolten per primera vegada els cors femenins. Agafades totes de les mans, es demostren que estaran juntes, viuran els cors com volcans per aquelles que no estan i reclamant els cants de les difuntes. Hoy a las mujeres nos quitan la calma, nos sembraron miedo, nos crecieron alas. A cada minuto de cada semana nos roban amigas, nos matan hermanas.